Bona nit, Borja. La veritat que, bueno, tothom coneixem que la Copa mola, Niqui, i avui mola molt perquè ens visita un equip de plata, 7-10, i tens l'oportunitat de jugar amb aquestes jugades. Leire, que supera que ve l'avantatge amb Gerald al segon pal, cuidao Gerald! Tapa, bé Andrea, va! Toca per Leire, encara Leire, encara Leire, encara Leire. Leire, enrere per Monesi, bona pilota per Gerald. Gerald que busca anar-se cap a dins, Gerald que da una, Gerald de dos, la pilota per Leire! Cuidao 7-10, cuidao 7-10, cuidao 7-10, és un 2 contra 1, 7-10, 7-10. Gol de 7-10. Bueno, la primera que han creuat al camp, desajuda. També estava això, o sigui que... Bueno. Maria que prova des de llum, bona connexió amb Gerald! Connecta molt bé en Gerald, la pilota interior, el canvi per Domènec, Domènec! Vol Andrea, corna! Sí. Però bueno, està sortint. Sí, Espi que surt, ve el doble bloqueig, per Espi, la bola que és boníssima! Torna a tapar Andrea! Bona pilota interior per Leire. Leire que supera, se'n va molt bé Leire. No hi ha res, cuida la pilota segon, Caio! Torna, Una mica de mal amb la falsa pivot i ara... Però bueno, els està gustant molt tenir pilota, llavors... Ai, quina bona pilota a la diagonal per Espi, Espi que la fica dins! Fora! Jo si fos ell... Era el gir, cuidado, ha robat 7-10, cuidado la contra 7-10, cuidado la contra 7-10, és un 3 contra 2. La trepitjada que ve, la pilota interior, Aida que la treu. Per Monesi, talla la diagonal, Sara totalment sola, Caio, quina bona pilota, Caio que la pot tenir, aquesta molt bona, trepitjada, Caio, el xut, torna a tapar la borda de 7-10, quina bona. Arriba una Rivera, Monesi! Gerald, la pilota és molt bona, Gerald que s'intenta girar, se'n va Gerald, arriba a la portera a tapar. Banda favorable al futsal. Estem una mica... La pèrdua contra 7-10, contra 7-10, contra 7-10. Arriba bé Aida a tapar, molt bé Aida al tall. Que mossega dalt. Com un lleó que porta 3 setmanes sense menjar. Monesi, cuida la pego per Espi, la trepitja una altra per Monesi, Monesi que se'n vol anar. Obre per Aida, Aida que encara en 1 contra 1, vol anar amb velocitat Aida, la pilota interior era boníssima. La defensa està molt enfonsada. La pilota fora per Monesi, a dalt. Canvi de Monesi. Que ve Leire en l'1 contra 1, Leire de 1, Leire de 2, espectacular Leire, l'avantatge per Aida, Aida que pot finalitzar! Bravo, cuida la pressió, 7-10, ha recuperat 7-10, cuidado 7-10, cuidado, el xut fora! Leire, va. Leire que està molt fina en l'1 contra 1, això no. Aquesta última acció no ha de ser perquè condicionar la Carla, que toca per Leire, que toca l'espai, tira l'1 contra 1 Leire, quina connexió amb Espi, cuidado Espi, aquesta pot ser bona, arriba 7-10 amb tot. ¿Qué pasó? Juga 7-10, Leire a punt de robar, cuidado la pilota interior, cuidado la pilota interior, que ha estat molt bona, el xut tapa Vegina. Sí, porque lo cortaron. Lo mató, ¿no? Bona pilota per Carla, entre línies, la passada per Espi, que és boníssima, Espi que la pot tenir, el retall, Espi! Atura la portera, 7-10. Pilota per Maria Domènec amb avantatge. Maria que toca a dins per Sorri que juga de cara per Leire. Bona pilota per Caio, Caio que la pot jugar per Sorri que la pot tenir, la té Sorri! Tapa un altre cop la portera, 7-10. La pilota per Sorri, la pot... directament fora. La pilota llarga. Cuidado que arribarà a jugar a 7-10, cuidado, Gina! El refús! Gol de 7-10. Increïble. Ari molt atenta, sempre tapa. Ari. Sí, toma. Quina pilota per Monesi, a primera! Fora! Espi, sí. Caio que toca per Monesi, que repeteix en Caio, la cantonada per Espi, la pilota interior. Bona pilota per Monesi, Monesi que la pot tenir, la té Sorri! La pilota per Sorri, la pot... directament fora. La pilota llarga. Cuidado que arribarà a jugar a 7-10, cuidado, cuidado, Gina! El refús! Gol de 7-10. Increïble. Espi, sí. Caio que toca per Monesi, que repeteix en Caio, Caio la cantonada per Espi, la pilota interior.